Bé, benvinguts. Res, parlau de que al final Black Diamond ha acabat renovant tota la col·lecció dels seus arnesos, ha fet un restyling i hem aconseguit millorar el que semblava immillorable. En definitiva, el seu estàndard de qualitat, a la meva manera d'entendre, ha pujat una miqueta més, amb un nivell d'acabats que és força interessant. Què incorpora? Doncs, bueno, arnesos com el Primrose, com l'Aspect, com el Chaos, com el Momentum, com l'Azone, com el Lotus. En definitiva, el que hem fet és canviar el collarí de la part superior. Què hem aconseguit? Una densitat de l'espuma superior, però reduint el pes. I una altra particularitat molt interessant, no tenim cap costura que ens pugui fregar a la part de dalt. Això sabeu que és molt molest. Quan ens pengem d'aquest arnès, quan estem penjats a una reunió, normalment ens frega molt a l'arnès. Doncs aquest arnès està fet tremendament ben acabat perquè no hi hagi cap tipus de costura, amb molta ergonomia. Què mantenen? Doncs mantenen els seus portamaterials indestructibles. Sabeu que aproximadament cada portamaterials d'aquest pot estar superant per sobre o pot estar aguantant per sobre dels 30 quilos, si no més, d'acord? Amb la qual voldríem dir que, francament, són portamaterials molt i molt resistents. Sempre els seus materials són materials que et mantenen sec, vol dir que no agafen humitat, l'arnès no queda mullat i incorporen les sivelles automàtiques, sempre ens trobem els aros amb els cosits a la part interior perquè no fregui sobre la roca i mantinguem l'índex de garantia de seguretat durant més anys en ús. Lògicament heu de saber que les normes homologatives d'aquests arnesos són exactament igual que les de qualsevol arnès. Això què vol dir? Vol dir una cosa molt senzilla, que aproximadament cada 5 anys hauríeu de canviar el vostre arnès. Per què? Doncs perquè la norma homologativa ens diu que les poliamides canvien característiques amb el pas del temps. Això, els arnesos Black Diamond i els arnesos de qualsevol fabricant. D'acord? Res més, explicau-vos que teniu arnesos per home i per dona, això ja ho sabeu, d'acord? I que canviaria bàsicament l'ergonomia, perquè lògicament una dona no té el mateix cos que un home, i per tant l'arnès el personalitzem, en el cas d'home i en el cas de dona. D'acord? Look, molt ben acabat, i sobretot molta, molta ventilació. Jo crec que val la pena, ens els posem i són tremendament confortables, amb una línia de preus que va aproximadament des dels 49 euros, que seria un primer preu, fins a 100, 100 i pocs euros, que tindríem el high level dels arnesos, d'acord? Bé, no expliqueu-vos massa més coses. Si us heu de comprar un arnès, tindria en compte una marca com Black Diamond, treure el cap, mirar com estan fets, perquè realment llamen molt l'atenció, d'acord? Vinga, doncs, ens veiem explicant més cosetes. Fins una altra. Adéu.